El que passi amb aquesta taula, es quedem amb aquesta taula. Sí? Esteu d'acord? Sí, sí. Bueno, doncs, moltes ganes d'estar aquí. Un bon dia en el barri on jo visc. Em conviden a unes teràpies que estaven liderades per una terapeuta especialitzada en criança. I, de fet, allà és on vaig conèixer el Sergi Cameron. Es tractava de reunir les diverses famílies al voltant d'una psicopedagoga, com pues, Alcohòlicos Anònimos, però sobre criança. Que li he comprat xutxes, com diu ella, bueno, llaminadures. Bueno, no les he comprat, les he robat. Es tornava una catarsi que transcendia tot el que era la criança i em semblava que aquesta barreja tragicòmica doncs, podia ser un bon punt de partida per a la sèrie. Parteix de les ganes de voler-nos riure de nosaltres mateixos i d'explorar el discurs que hi ha en aquestes teràpies i la dificultat després de posar tot això en pràctica. Crec que va ser un dia vaig llegir una notícia al diari que posava «Mujer en Kansas mata a sus tres hijos». Ah. I pum, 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 pum. I, o sigui, jo no vull fer, però tinc por de fer-ho, ja, sabeu? El càsting el vam enfrontar molt des de trobar persones que no eren actors, però que realment podien fer perfectament aquell paper, perquè sí que són mares que estan criant i algun pare, i que tinguessin la capacitat de transitar entre comèdia i drama amb molta facilitat. Estamos en el pozo máximo. Una mica.